I ara passarem a conèixer a tots els monitors d'aquest campus, que tindreu que estaran ells, tindreu que estar a les ordres d'ells, perquè són els que vos van ensenyar tot allò que coneixen del futbol, que no és poquet. Rebem a Marc Castells, jugador de la cantera del València Club de Futbol. Rebem a Nacho Soler, llicenciat en Educació Física, tècnic d'alt rendiment i monitor de Futbol 7. Coneguem a James Granell, exfutbolista professional i coorganitzador d'aquest campus. No ha pogut vindre Cristian Baldoví, entrenador de futbol i tècnic superior en activitats físics per problemes en la faena. Però sí que coneixerem a José Almazán, Coque, jugador del Reial Múrcia. Coneguem a Toni Dací, exjugador professional i entrenador nacional. Aprendreu amb l'experiència de Fernando Carpio, també és exjugador professional i entrenador nacional. Rafa Navarro, entrenador nacional i màster internacional de futbol. Coneguem a Paco Ferrando, monitor de Futbol 7. I Paco Forquet, llicenciat en Educació Física i tècnic d'alt rendiment. Me diuen que no ha pogut vindre també per problemes professionals, però ara passem a conèixer a l'equip tècnic, mèdic i directiu del primer campus, Cristian Castells. Donar-vos les gràcies i l'enhorabona per poder comptar amb estos professionals i esperem que es divertiu i aprengueu. Moltes gràcies i bona nit.